Hola, en els darrers anys tots hem vist un problema que afecta la convivència, la seguretat i la confiança en el sistema, la multireincidència. Un grup molt reduït de persones cometen furts i estafes lleus una vegada i una altra i el sistema no aconsegueix aturar-ho. Amb els municipis, els alcaldes expliquen el mateix. Un mateix lladre pot acumular desenes d'antecedents i pot seguir actuant com si no passés res. I això genera molta frustració i molta inseguretat i una sensació d'abandonament que no podem ignorar. No és un problema nou. Des del 2020, Junts per Catalunya ja treballàvem amb una proposta legislativa per trobar una resposta. Recollint totes les propostes de policies, jutges i advocats. Això va suposar una modificació del Codi Penal del 2022 que intentava donar una resposta als furts lleus multireincidents, però aquella reforma va generar problemes interpretatius i a la pràctica no va aconseguir frenar la impunitat. Per això aquesta nova llei s'ha elaborat escoltant advocats, magistrats, fiscals, acadèmics, ajuntaments i policia. El diagnòstic era clar. Calia actuar i posar fi a un sistema que permetia que una minoria molt reduïda fes la vida impossible a la majoria sense conseqüències reals. La reforma introdueix una mesura central i fàcil d'entendre. Quan una persona ja hagi estat condemnada 3 vegades per furts lleus, la 4ª condemna comportarà presó. Fins ara hi havia persones que podien cometre 10, 20 o 40 furts lleus de bicis o patinets sense cap resposta efectiva del sistema, i això no és acceptable, ni pel comerç, ni per les famílies, ni per la convivència als nostres barris. Aquesta mesura no és punitiva, és de sentit comú. Dona coherència al sistema penal i evita que els multireincidents converteixin el furt en un modus vivendi, sense conseqüències. El segon gran canvi, que és referent als telèfons mòbils, que són avui els objectes més sostrets al carrer. Un mòbil no és només un dispositiu, és identitat digital, és informació personal, dades bancàries o de salut, comunicació essencial per la nostra vida quotidiana. Per això la llei incorpora un agreujant específic per al furt de telèfons mòbils i altres dispositius electrònics que puguin ser susceptibles de contenir dades personals. La pèrdua d'aquests dispositius té un impacte que va molt més enllà del seu valor material. El tercer gran canvi és una protecció real per al camp. El món rural era un dels grans perjudicats per la situació actual. A un pagès, a un ramader, no li roben només un objecte o la collita, li roben dies de feina, li paralitzen la producció i li generen costos altíssims de reposició, bombes d'aigua, tubs de reg, eines, maquinària, la collita. Sovint són objectes de revenda barata però de baix valor agrícola. Fins ara, perquè s'apliqués l'agreujant que ja existeix, calia demostrar un perjudici greu per l'explotació, un requisit tan difícil que convertia la norma en paper mullat. La reforma ho resol d'una manera clara. Si el que s'ha sostret supera els 400 euros, s'aplica automàticament l'agreujant. Així protegim el camp de veritat i donem resposta a un sector essencial per al país. El quart canvi és donar resposta a les estafes lleus, les multireincidents. Les estafes lleus també són un problema molt creixent, especialment entre la gent gran i altres col·lectius més vulnerables. Petites quantitats, repetides moltes vegades, que generen un dany emocional i econòmic enorme. Quan alguns es fan passar per un banc o per una empresa de subministradora, etc. Aquesta reforma actualitza els delictes lleis d'estafa per donar una resposta penal real als estafadors multireincidents. A més, també incluïm eines perquè la justícia funcioni millor. En primer lloc, més jutges d'adscripció territorial. Una llei penal no serveix si els jutges no poden aplicar-la. Per això la reforma reforça la figura dels jutges d'adscripció territorial. I no només una mica. De fet, s'ha acordat que caldran més que duplicar els que actualment tenim a Catalunya per apropar-nos a la mitjana europea i descongestionar els jutjats que actualment estan saturats. I en segon lloc, ordres d'allunyament per evitar la reiteració. Els jutges podran acordar ordres d'allunyament de determinats municipis, zones o transports quan hi hagi multireincidència, evitant que la persona continuï delinquint en el mateix entorn. Finalment, els ajuntaments tindran també eines per actuar. Aquesta és una de les novetats més importants. Els ajuntaments podran exercir l'acció penal en els delictes de furt i això és clau, per una raó molt senzilla.
En els delictes lleus, la Fiscalia gairebé mai no pot intervenir, o ho fa de manera molt limitada, tenen molta feina. Això deixava molts procediments sense impuls i permetia que els multireincidents continuessin actuant. Amb aquesta reforma, els ajuntaments, que són els que pateixen el problema i els que millor coneixen els multireincidents del seu municipi, podran fer el paper que la Fiscalia no està podent fer en aquest àmbit. Podran impulsar els procediments, evitar que caduquin i garantir que la resposta penal arribi. Aquesta no és una llei ideològica ni punitiva, és una llei útil, rigorosa i necessària, protegeix veïns, comerciants, pagesos, la gent gran i qualsevol persona que vol viure tranquil·la. No criminalitza ningú, però tampoc permet que uns pocs facin la vida impossible a la majoria. És una llei de seguretat, de convivència i de confiança en el sistema. La multireincidència era un problema real i visible i aquesta reforma dona una resposta clara, equilibrada i efectiva. Millora el sistema penal, reforça la seguretat jurídica i dota jutges, policies i ajuntament de les eines que necessiten. Amb aquesta llei posem fi a la multireincidència i apostem per la convivència i fem un pas endavant per tenir pobles, municipis molt més segurs. Moltes gràcies.